pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Compaq tanca el Real de Gandia i acomiada a 55 treballadors. Gandia preveu expropiar 30 habitatges de Beniopa per a canviar per complet la fisonomia del barri. Finalitzem la setmana amb una mala notícia. El tancament de tota una institució empresarial a la comarca, la planta de Compaq, en el polígon de Real de Gandia. Després de més de mig segle d'història i de proveir a empreses relacionades amb el sector de la construcció, l'empresa ha decidit concentrar tota la seva producció a Portugal, amb el que un total de 55 treballadors seran acomiadats. Una eixida de l'empresa que, segons han indicat, es realitzarà de manera gradual a partir d'agost, de manera que a final d'any la planta siga clausurada definitivament. Després de la bombolla immobiliària, el descens de la producció d'esta empresa ha estat important, amb un volum que es trobava pròxim com a màxim al 30% de la seva capacitat. La decisió de centralitzar la producció a Portugal respon, doncs, a una qüestió de rendibilitat, a més de la impossibilitat tècnica que la planta de Real de Gandia pogués assumir, sense realitzar una forta inversió, la demanda i els serveis que sí pot prestar la fàbrica de Portugal. Donava els detalls d'esta qüestió a Telesafor Juanjo Escrits, el representant del sector de la construcció del sindicat UGT, que ha participat en el procés de negociació del tancament de Compaq. Encara que algunes fonts indiquen que el grup de Compaq s'ha compromès a intentar recol·locar els operaris acomiadats en altres empreses de la comarca, el ben cert és que parlem de més de mig centenar de treballadors que en alguns casos porten tota la seva vida laboral en esta mateixa empresa. I d'això se'n lamentava l'alcalde de Real de Gandia, Gustavo Mascarell. Perquè quan passa una cosa d'estes, pues, com a persones mos fiquem al costat pues, dels treballadors, de les treballadores, de les famílies que estan passant pues, este mal trago que entenc que estaran passant estos dies. Beniopa serà la millor zona de Gandia. Amb aquestes paraules ha anunciat aquest matí l'encara regidor d'Urbanisme, Vicent Mascarell, la modificació del pla general per a canviar per complet la fisonomia de la barriada que s'aprovava ahir en la comissió del departament. Un projecte que s'hereta de l'anterior legislatura i que s'executarà en uns 10 anys. Ara comença un procés en el qual, d'una banda, s'haurà d'aprovar per diferents organismes i, d'altra banda, expropiar fins a 30 habitatges per a obrir nous carrers. Este projecte ha millorat en els últims mesos gràcies a que els propietaris afectats, perquè vull destacar que esta és una actuació efectivament agressiva en la medida de que se transformen cases en carrers, va haver un procés d'expropiació que va permetre pues, que els carrers actuals s'amplien, carrers Canyamel, el Magdalena o la plaça Major, o sigui, tinguin un major espai, i això efectivament afecta particulars que van a veure com les seues vivendes possiblement se transformen en carrers. En concret, es crearan nous espais als carrers Canyamel i Magdalena i també la plaça Major. S'alliberaran 30 parcel·les cadastrals per a espais públics i verds. Es projectarà a més obrir un nou carrer entre el barranc i el carrer del mig. També es planteja les connexions entre els carrers Calvari i Cris, demolint els extrems que connecten amb el carrer Barraques i finalment obrir el carrer Muntanya entre el barranc i la plaça del Bou. Un projecte que canviarà per complet l'aspecte i ús del barranc. I ara ens trobem en la necessitat d'obrir Beniopa al barranc, millorar la connexió entre el barranc i la trama urbana, connectar d'una forma més ampla el que és la ciutat, el que és Gandia i el propi districte de Beniopa, i això anem a fer-ho amb aquesta modificació, la 94 modificació del planejament. Molt d'orgull avui a Benirredrà. Francisco Braco, tinent coronel oriund de la localitat, ha sigut nomenat cap de l'Estat Major de l'Exèrcit de l'Aire i de l'Espai. Experimentat pilot d'avions de transport militar amb més de 9.000 hores de vol, ha participat en nombroses missions en l'exterior amb l'OTAN i l'ONU, incloent-hi els Balcans i Kuwait.
Nascut a Benirredrà, va ingressar en l'Acadèmia General de l'Aire en 1979. Es dona la casualitat que en 2022 Francisco Braco va ser Premi Grup Radio Gandia en la categoria de trajectòria. Durant aquesta gala, el militar sorprenia a tots els assistents amb un emotiu discurs en el qual se'n recordava molt especialment de la seva dona Pilar. Recordem aquest moment. A los 23 días de salir de la academia, me casé con Pilar, que la tengo aquí sentada conmigo. Cariño, tú sabes que yo te quiero, sabes que estoy enamorado de ti, pero quiero que lo sepa todo el mundo. Me ha acompañado... Que se levante. Me ha acompañado durante estos 39 años. Se está prendiendo fuego el instituto, mira, todos los árboles. Fort esglai el que es van emportar a nit els veïns pròxims a l'Institut Maria Enriquet de Gandia. Sobre les 10:30 hores s'originava un incendi al jardí del centre educatiu. El foc va alcançar un pic, es va cremar en qüestió de minuts i va deixar una gran flama de foc i una impactant imatge que es va difondre ràpidament per les xarxes socials. Una unitat de bombers va treballar en l'extinció de l'incendi que es va donar per controlat sobre les 23:30 hores. El més impactant de la qüestió, a més dels vídeos, és que l'origen va ser un acte vandàlic. Quan hemos llegado no ha quedado la tranquil·litat de que bàsicament ja estava apagat l'incendi i era un árbol con unas cajas de cartón que parece que bueno, ha sido un acto de delincuencia porque han entrado dos chicos que se ve que han visto los vecinos y nada, la han incendiado y entonces el árbol se ha incendiado y en principio ha quedado solamente en un susto. No, gracias a Dios no ha pasado nada, porque para lo que podría haber pasado y para lo impresionante que han sido los vídeos, pero el edificio ni se ha visto afectado y los árboles solamente una parte. La festa de Strong People ja té data i grup convidat. Se celebrarà el 21 de setembre i tindrà a Danza Invisible amb el seu líder i cantant Javier Ojeda com a convidats. Les entrades eixiran a la venda dimarts pròxim dia 30 a les 19 hores en la farmàcia del Paseo 24 Hores, un dels organitzadors junta a la Fundació IN. Com és habitual, la festa tindrà lloc en el Jardí de la Casa de Cultura de Gandia. Danza Invisible interpretarà mítiques cançons com ara Sabor de Amor o A Este Lado de la Carretera, un grup que respon a la línia que segueix Strong People a l'hora de convidar a un grup musical per a la festa solidària. Gracias a Dios, creo que llega un momento que quien venga al final es lo menos importante, nos dicen muchos. Sí. Porque la gente quiere estar en Strong People, da igual quien venga. Y entonces eso al final nos llena de orgullo y conseguir eso. Llevamos ya, te diría, una semana que los WhatsApps ya van ardiendo, qué pasa, cuándo es, entonces ya estamos empezando. La recaptació d'enguany de Strong People es destinarà a la investigació dels sarcomes infantils. L'assaig sobre esta malaltia suposa la salvació per a pacients en etapes avançades que ja no tenen altra possibilitat de tractament oncològic. El projecte està protagonitzat per Quique Noguerol, és un jove que ha superat la malaltia. Antes iba un poco al gimnasio, no tan dedicado como ahora, pero ahora ya que como estoy tan flojete, he decidido cambiar un poco. En Paula. Paula es... Es la compañía de pis, la que ve de Vigo. Cosas que... Ay, espera, papá, que aquí está comida yo. Pot parecer poc a casa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.